Per violència sexual, nosaltres entenem des de la nostra perspectiva, experiència, no? I segons les lleis que han entrat en vigor actualment, tota activitat que força una altra persona a tenir una relació o a tenir un comportament que no desitja o que no desitja de forma conscient. La violència sexual és una violència invisibilitzada, és una violència molt freqüent i universal que afecta prioritàriament a les dones i que és un tipus de violència masclista practicada arreu. Incluïm dintre de les violències sexuals no només la violació, que seria la violència sexual més coneguda, sinó també altres tipus com és l'abús sexual infantil, per exemple, el que és l'assetjament sexual, que pot produir-se en àmbit laboral, en àmbit d'amistat, i altres tipus com són la mutilació genital femenina i els matrimonis forçats. El que nosaltres recomanem fer després de qualsevol situació en la que t'hagis trobat violentada sexualment, desconcertada o que sospites que pot haver hagut alguna situació relacionada amb l'abús o amb l'agressió, és primer compartir-ho, és a dir, compartir-ho amb qui sigui, amb amics, amb les persones que tinguis més confiança. Després, vindre a visitar-te en un centre sanitari, però en un centre sanitari tenint en compte que en els centres sanitaris t'han de solucionar o han de garantir que tu ets atesa de forma biopsicosocial, és a dir, que quan estan avaluant el dany o el perjudici en la teva salut d'un fet violent o agressiu o d'abús, estan valorant el dany que t'han fet físicament, les possibilitats de risc de contagiar-te o de tenir problemes secundaris a aquesta situació i l'impacte emocional, perquè l'impacte emocional és importantíssim. En quant a la demanda d'ajuda, doncs, comentar-ho en el teu entorn més proper, dirigir-te també en els serveis de protecció a les víctimes en cas de que vulguis posar denúncia o de que pensis que la teva seguretat segueix amenaçada, per exemple, aquelles violències sexuals que es produeixen en l'entorn de la parella o en l'entorn d'una amistat, on l'assetjament continua. És a dir, primer posar-te, no, protegir-te. Després buscar ajuda en serveis sanitaris, serveis de jurídics, per tot el que és el procediment judicial, i després buscar ajuda en el teu entorn més proper, a família, amistats, fins allà on a tu et sigui satisfactori, sense forçar tampoc, és a dir, parla amb qui tu consideris que t'escoltarà, que t'entendrà, que no et qüestionarà i que et donarà ajuda. La resposta més habitual és el desordre, o sigui, no entendre el que ha passat, la inquietud, la desorganització mental, que els discursos no siguin massa coherents, el sentiment, o sigui, la justificació del que ha passat perquè en el fons estàs intentant justificar la culpa que sents, no? No entendre per què ha passat la situació, o sigui que és una situació d'estrès bastant, bastant important. Físicament ens hi podem trobar amb les lesions que ens hi podem trobar, des de situacions molt lleus físicament, perquè a més si hi ha hagut doncs, consum d'alcohol o algunes drogues de submissió química, o el que sigui, doncs, llavors la resistència física és molt lleu, no? Llavors només haurem de controlar els riscos biològics, però podem trobar-nos i ens hem trobat en situacions molt greus, secundàries a l'intent d'agressió. És molt important demanar ajuda i estar amb ajuda d'experts, és a dir, persones que entenguin el xoc posttraumàtic des de la perspectiva de gènere, perquè és una cosa molt complicada de trobar. S'ha d'intentar localitzar persones que siguin expertes en aquest tema, perquè si no et recondueixen a un altre tipus de problemes que no té associat al fet de que el que t'ha passat a tu és un delicte associat a un concepte, un valor estructural social. No? I això també ajuda molt a recuperar-se, perquè tu t'allunyes de la culpa de ser una persona agredida. Doncs els tres missatges que jo li donaria a una persona que ha patit una agressió sexual
El primer és que no és culpable, perquè és un dels sentiments que apareix més ràpid, la sensació, el sentiment de culpa del que li ha passat, que ella no és culpable, que ella és una víctima d'un delicte penat. Aquest seria el primer missatge. El segon missatge seria que s'ocupés o cuidés de la seva salut i demanés ajuda per fer aquesta recuperació de la salut, que pot quedar molt compromesa després d'una agressió sexual. I tercer, que d'alguna manera tornés a confiar en l'entorn, que és algo difícil un cop t'ha succeït això. La família i les amistats, el primer que han de fer és escoltar amb empatia, sense jutjar, sense qüestionar. Moltes vegades el que necessita la víctima en els primers moments, sobretot, és un suport emocional, en el sentit generós, d'aquí no anem a qüestionar res, i un suport logístic. T'ajudem a organitzar-te, t'acompanyem a fer la denúncia, t'ajudem a anar a l'Hospital Clínic a que et facin la revisió, t'ajudem a buscar la cita per l'advocada. Tots aquests aspectes que semblen molt del dia a dia i molt fàcils, després d'una agressió poden quedar amb molta dificultat de ser executats d'una manera àgil i funcional. Els familiars i amics que volen donar suport a una persona que tinguin a prop, que li hagi passat un tema d'agressió o violència sexual, s'han d'informar. Trigarà molt en aclarir aquesta situació, és a llarg plaç. I això les persones que estan al seu costat han de ser conscients. I la formació els donarà eines per ajudar-la i per ajudar-se entre ells a ajudar-la.